ara en aquesta segona part farem tot un seguit de cançons. No una idea presentar-les una per una, sinó que d'algunes molt concretes sí que farem algun comentari perquè ens ajudarà a contextualitzar-la, entendre-la i així apreciar-la millor. Començarem amb un bloc de cançons del Renaixement, des del O qui mans a mia fins al Vella de Bosch. Som amorós, són totes cançons dels segles XV-XVI. Després fem un tast del romanticisme amb el gran Mendelssohn, Lachit von Walde. I després ja tota la resta serà música, entre cometes, moderna. Música moderna però molt variada, ja des de chanson francesa, cançó brasilera, hi haurà algun espiritual negre i fins i tot ens permetrem el luxe de fer un bolero. Comencem doncs amb el Renaixement. Una coseta. El títol sembla que faci menció a una onomatopeia, cucú, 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 i en realitat no és això. És un joc de paraules. Si es fixen en la lletra, és una cançó que està feta en castellà antic, perquè és de finals del 15 a principis del 16. Si es fixen en la lletra, veuran que la lletra no parla de cucuts. De fet, fa un joc de paraules amb el terme francès cucú, que vol dir cornut. Bé, aquesta cançó és de Juan de la Encina, que és un dels compositors més importants dels tombants del segle XV, a principis del XVI, i és una cançó que s'escoltava a la cort dels reis catòlics. És el tipus de música, el tipus de lletra, fins i tot, que escoltaven en aquella època. Per tant, estava en una certa distància, jo diria un cert abisme, al refinament d'altres corts europees com les italianes o les franceses. Cucú. Gracias. Compadre, debes saber
propera cançó és una cançó catalana, valenciana, pertanyent al cançoner d'Uppsala. És de la mateixa època que el Cucú, principis del segle XVI. És una cançó anònima, tot i que alguns l'atribueixen a un compositor anomenat Bartomeu Càrteres, però no se sap amb certesa. I té un caràcter molt diferent al Cucut. És una cançó amorosa i potser els sobtarà, els baixos aquí no cantaran, no és que estiguin castigats, és que és una cançó de tres veus que ells descansen. Oh,
cançó popular menorquina. És una cançó que explica una llegenda d'una ciutat que està al fons del mar i que pot sortir en unes determinades circumstàncies. Anem a veure quina. Ciutat de Tarragona. Misteriosa ciutat fora de Ciutadella.
Bé, la propera cançó que cantarem és una cançó de Chico Buarque, que és un dels grans cantants brasilers de l'actualitat i del passat recent. És una cançó que es diu Gente Humilde i és una cançó que està dedicada a la gent que viu a les faveles, a la gent que, segons diu la lletra ho diu, que no té res ni no té ningú que els ajudi. És una cançó molt delicada, molt fina i molt bonica. Ara acabarem amb un bolero que suposo que és bastant conegut, Continuo en la distància,